estic aquí a la biblioteca amb el Popis i el Popet per recomanar-vos aquest llibre, Mèxic, el nom del vaixell. Aquest és l'exemple perfecte que els àlbums il·lustrats poden ser i han de ser llegits tant per joves com per adults. És un llibre que tracta sobre un fet verídic que és l'exili que van patir molts nens i nenes durant la Guerra Civil Espanyola. Per tant, és un llibre que parla sobre la mort, sobre l'amor a la família, sobre la pèrdua o sobre els canvis que comporten totes i cadascuna de les guerres. No us perdeu les magnífiques il·lustracions que combinen perfectament amb el text. És un llibre punyent, és un llibre dur, que té fragments com el que us mostraré ara mateix, on ens explica que la guerra és un espetec fortíssim o que la guerra és una mà enorme que et sacseja i que et llança dins d'un vaixell. Un llibre molt i molt recomanable i que no pot deixar a ningú indiferent. Mèxic, el nom del vaixell.